Hola, amiguitos! Aquí comencem un nou tutorial. Avui és dilluns i estem en la classe de quarta de l'Institut Vilaseca. Mira que contents estan. Són fantàstics, los adoro. Bé, mireu, avui intentarem explicar, començant des de zero, una cosa molt complicada que té un nom encara més complicat, que és estequiometria o càlculs estequiomètrics. Els profes de química habitualment pensem que això és molt fàcil d'entendre, però la primera vegada que ho fas, la gent li resulta extremadament complicat. Li han posat aquest nom, estequiometria. Li podien haver posat, per exemple, proporcions en química, que s'entendria millor, però no, li han posat això d'estequiometria. I què és això de la estequiometria? Bé, o dels càlculs estequiomètrics? Doncs l'objectiu d'això és, quan tens una reacció química, com aquesta d'aquí, de la formació de l'aigua a partir de l'hidrogen i de l'oxigen, doncs, per exemple, et donen una quantitat d'una substància i et demanen una quantitat d'una altra substància. Això és un lío, veritat? Lo millor és que veiem un exemple i començarem per una estequiometria molt simple, la més simple de tots. Calcular mols d'una substància a partir de mols d'una altra substància. Molt bé, doncs anem a mirar, anem a entendre què és una reacció química i quines són les proporcions que es poden deduir. Mira aquesta d'aquí, Anas. Anas està filmant. És el meu operador de càmera oficial. Gràcies, Anas. Xoca. Plac. A veure. Plac. Molt bé, doncs mireu. Mira aquí. Quines proporcions es poden establir? Doncs podríem establir unes quantes proporcions. Anas, per exemple, podem dir que dos mols d'hidrogen, pues necessiten quants mols d'oxigen, nois? Un. Quants? Un. Més fort? Un mol d'oxigen. Podríem dir, Anas, que dos mols d'aigua necessiten per formar-se quants mols d'hidrogen? Dos. Quants? Dos. El Dani lo está petando, los otros. Dos mol d'hidrogen. I podríem dir també una altra proporció, que dos mols d'aigua, bueno, per formar-se necessiten, ja hem dit, dos mols d'hidrogen, i quants mols d'oxigen? Un. Pues sí, dos mols d'aigua se formarien a partir d'un mol d'oxigen. Mira, Nas, aquestes són les proporcions que es veuen en aquesta reacció tan simple, que ens agrada molt perquè l'altre dia la vam fer al laboratori amb els de segon d'ESO. Vam fer, pum, explotar hidrogen per formar aigua. Intentaré posar el vídeo. Però bueno, m'estic enrotllant. Mira, Anas, oi que dos mols d'hidrogen necessiten un mol d'oxigen per reaccionar, segons aquesta proporció estequiomètrica que la marquen els coeficients, i que dos mols d'aigua venen de dos mols d'hidrogen i d'un mol d'oxigen, oi? Aquestes són les proporcions que es poden deduir d'aquesta reacció química igualada, d'aquesta equació química. Es diuen proporcions estequiomètriques. Quina paraulota! Anem a fer una reacció, un càlcul estequiomètric molt simple, extremadament simple, perquè aquest vídeo pretén ser per a principiants, per a gent que no entén res de fer càlculs estequiomètrics. Mirem aquest senzill problema. Diu, si fem reaccionar 4 mols d'hidrogen amb excés d'oxigen, quants mols d'aigua es formaran? Què? Si fem reaccionar 4 mols d'hidrogen, mira, imagina't, Anas, que aquí, com he fet al laboratori, tinc 4 mols d'hidrogen, que he generat al laboratori, estan aquí, tapadets. Amb excés d'oxigen, què vol dir excés d'oxigen? Que hi ha tot l'oxigen que vulguem, per què? Perquè l'oxigen està present a l'aire, per tant, no ens preocupem de l'oxigen, tenim tot el que vulguem, però aquí, pum, hi ha 4 mols d'hidrogen. I ens diuen, pum, si reaccionen totalment,
quants mols d'aigua es formaran. És extremadament fàcil aquest problema, però el farem aplicant factors de conversió. Bé, un cop que hem entès què vol dir això, el que fem per resoldre, escolteu nois, per resoldre un problema d'estequiometria amb factors de conversió, el que fem sempre és començar buscant la dada. La dada i l'incògnita, el que ens demanen. Quina és la dada aquí? Doncs l'he posat en groc. La dada que ens donen és 4 mols d'hidrogen. I la incògnita, què és el que ens pregunten? És mols d'aigua. Quants mols d'aigua? Pues grams d'aigua. Mols o grams? Mols. Grams. Mols o grams? Mols. Era. Mols. Mols d'aigua. Per tant, aquesta és la dada. I aquesta d'aquí, mols d'aigua, és la incògnita. I jo l'acostumo a posar un interrogant. Per tant, Anàs i que estimats companys, perdó, hem de partir de mols d'hidrogen i arribar a mols d'aigua. El primer que fem és escriure la dada. I per això hem de recordar això. Mireu bé. 1, 2, 3. Per escriure els factors de conversió, cada part ha de tenir 3 components, que són un número, una unitat i una substància. Un número, una unitat i una substància. Sempre comencem per la dada. 4 mols d'hidrogen. Un número, una unitat i una substància. Multipliquem per un factor de conversió. Un factor és una cosa que multiplica, algo que multiplica. I de conversió perquè converteix, perquè transforma. Bé, anem a veure. De mols d'hidrogen hem de passar a mols d'aigua. La dada l'hem posat aquí. De mols d'hidrogen a mols d'aigua. Quina proporció hem escrit abans que ens transforma en mols d'hidrogen? En mols d'aigua. Quina proporció? Mols d'hidrogen en mols d'aigua. Anem a buscar-la. Mira, aquí deia que 2 mols d'aigua venen de 2 mols d'hidrogen. Fàcil. Ho llegim aquí, a la reacció química. 2 mols d'hidrogen, quan reaccionen, donen 2 mols d'aigua. Perfecte. Atenció, què posem a dalt i a baix, en el numerador i en el denominador? Doncs, escolteu, volem que marxi mols d'hidrogen i volem que quedi... mols d'aigua. Mols d'aigua. Dani, s'està ganant un pedazo de gometa així de grande. Sí, volem que marxi mols d'hidrogen i volem que quedi mols d'aigua. Ja veurem què és això de marxar i quedar. Per tant, Dani, digue'm, què posem a baix? A sota. Mols d'H2. Mols d'H2. I volem que quedi? Mols d'H2O. Mols d'H2O. I aquí hem de posar la proporció. Dani, tu mateix, ja que estàs ahí, que lo petes. Quina és la proporció entre mols d'aigua i mols d'hidrogen? Que 2 d'hidrogen seria 2 d'H2O. Anem a dir-ho bé. Que 2 mols d'hidrogen generen... 2 mols d'aigua. 2 mols d'aigua. Per tant, posem aquí un. 2. I aquí un? 2. 2. I ara fem una cosa, un igual. Per què igual? Perquè ja estem a punt d'acabar. Mireu, mols d'hidrogen i mols d'hidrogen se'n van, els tachem, els eliminem i ens queda el que ens havien demanat el problema, mols d'aigua. Hem convertit, hem transformat els mols d'hidrogen en mols d'aigua. I quina és l'operació? L'operació és supersimple. Mira, Anàs, 4 per 2 dividit entre 2. Quina és la unitat que ha quedat viva després d'haver tachat a dalt i a baix? Mols d'aigua. 4. Mols d'aigua. I aquí 4 per 2, 8. 8 entre 2. 4. 4. Dani, però t'ha fet tant d'il·lusió. 4 mols d'aigua. I requadrem el resultat. L'hem donat les 3 parts? Sí, un número, una unitat i una substància. Sí.
Ei, era molt fàcil. Aquest problema era realment super simple. Se compliquen moltíssim, però si fem reaccionar 4 mols d'hidrogen amb excés d'oxigen, es donaran 4 mols d'aigua. Sí, senyor, super fàcil, no? Ho compliquem només una miqueta. Hem escrit un altre enunciat. És una mica, però molt poquet, més complicat que el d'abans, que era extremadament simple. Anem a llegir-ho, que és la clau per entendre aquests problemes. Ho llegim a poc, volem obtenir 10 grams d'aigua, 10 grams d'aigua, per reacció d'hidrogen amb oxigen, en aquesta reacció que ja està igualada. Quants grams d'hidrogen necessitem? Aquest és una mica més complicat perquè en l'anterior problema ens deia a partir de mols d'una substància, calcular els mols d'una altra. Era molt fàcil, perquè les reaccions químiques, dona la proporció en mols. Però aquí, quina és la dada? Anem a buscar. Quina és la dada, nois? 10 grams d'aigua. 10 grams d'aigua és la dada. Li posem una D de dada. Això ho esborrem d'abans. I quina és la incògnita? Grams d'hidrogen és la incògnita. Perfecte. Doncs bé, hem de partir de grams d'aigua i arribar fins a grams d'hidrogen. Però la reacció química ens dona la proporció en mols. El primer que haurem de fer, nois, és passar la dada, passar de grams a mols. De grams d'aigua a mols, sí senyor. I després de mols d'aigua a mols d'hidrogen a través de la proporció estequiomètrica. Que ho veieu? Sí. És molt simple. És el mateix problema d'abans, només que la dada està en grams. Ja m'explicaràs. Passar de grams a mols és molt simple. Comencem amb la dada. 1, 2, 3. El primer que hem d'escriure, Cesc, és... d'aigua. 1, 2, 3. Número, unitat, substància. Hem dit que la reacció química, l'equació ajustada, ens dona la proporció en mols. Per tant, el primer que fem és passar els grams d'aigua a... mols. A mols d'aigua. Seguint la mateixa regla, fiquem grams d'aigua a sota o a dalt? A sota. A sota. Grams d'aigua. I per passar-lo a mols, sabem que un mol d'aigua, mirem la taula periòdica, un mol d'aigua, l'oxigen pesa... l'oxigen? 16. L'hidrogen? 1. Anàs, un mol d'aigua pesa 16. Més 1, 18 grams d'aigua. Anem a escriure això aquí. Un mol d'aigua, 18 grams d'aigua. H2O. L'oxigen pesa 16 i aquí hi ha dos hidrògens, cadascú pesa 1 i 1, que ho hem mirat a la taula periòdica, no s'hem de saber de memòria, i un mol d'aigua pesa o té una massa de 18 grams d'aigua. Tachem, que està mal dit en català, eliminem. I ja tenim, nois, atenció, el primer pas és que ja hem passat els grams d'aigua a mols d'aigua. Ara és el mateix que en l'anterior problema. Hem d'anar a la relació, a la proporció estequiomètrica entre mols d'aigua i mols d'hidrogen, que és el que ens dona l'equació química. Qui em vol dir el factor de conversió que hem de posar aquí? A sota? Dos mols d'aigua. A sota, dos mols d'aigua, perquè ho puguem tatxar, i volem que ens quedi... mols d'hidrogen. Grams d'hidrogen? Dos mols d'hidrogen. Mols d'hidrogen. No podem posar grams d'hidrogen, perquè la equació química ens dona la relació en mols. No en grams, en mols. I ens diu que dos mols d'aigua venen de dos mols d'hidrogen. Mira, era això que havíem escrit abans. Ja ho coneixem, però ara ho hem escrit en forma de factor de conversió. Podem tatxar, Anas, mols d'aigua amb mols d'aigua? Sí.
Sí, diu que sí amb la càmera, molt bé. Ja tenim mols d'hidrogen. Nois, el problema ens demana quants mols d'hidrogen necessitem? No. O quants? Grams. I com passem de mols d'hidrogen a grams d'hidrogen? Com? Amb factor de conversió. Eh? A sota què posaríem? Mols d'actors. Mols d'actors, molt bé. I volem que ens quedi? Grams d'actors. Grams d'actors. Necessitem saber quan pesa un mol d'hidrogen. Superfàcil, perquè un mol de H2, anem a la taula periòdica, mirem la massa atòmica, que aproximem a 1, un mol de H2, un mol d'hidrogen gasós, quants grams pesa? Un. Que un mol d'H2 té dos àtoms d'hidrogen. Dos grams. Un mol de H2 són 2 grams d'H2, perquè cada hidrogen pesa 1, com hem mirat a la taula periòdica. Podem tachar. I què és el que ens queda? Grams d'hidrogen, el que volíem obtenir. I quina és l'operació que hem de fer? 10 per 1 per 2 per 2. L'1 no el poso, vale? I 18 per 2 per 1. 18 per 2. I això ens dona 4 per 10, 40. 18 per 2, 36. I 40 entre 36 dona 1,1. Què? Grams d'hidrogen. Sí, senyor. 1, 2, 3 parts que té el resultat. Número, unitat i substància. Doncs ja hem resolt un problema molt simple d'estequiometria. Per obtenir 10 grams d'aigua necessitem 1,1 grams d'hidrogen. Molt bé, i anem a fer l'últim problema d'estequiometria. Seguim volent obtenir 10 grams d'aigua per reacció de l'hidrogen amb l'oxigen. Hem calculat abans que per tenir aquests 10 grams necessitaven 1,1 grams d'hidrogen. Pues, escolta, i quants grams d'oxigen necessitaràs per reaccionar amb aquest hidrogen i obtenir aquests 10 grams d'aigua? Quina massa d'oxigen necessitarem? Quina massa d'oxigen necessitarem? Quina és la dada, nois, del problema? 10 grams d'aigua. La mateixa, la dada, el que sabem inicialment, 10 grams d'aigua. Ho col·loquem al començament i comencem a enganxar factors de conversió. Ja hem vist que com en una reacció química la proporció ens la dona en mols, el primer que fem és passar aquests grams d'aigua a mols d'aigua, igual que abans. Grams d'aigua se van, amb grams d'aigua i queden mols d'aigua. Ara ja tenim la dada passada a mols d'aigua. Molt bé. I volem obtenir quina és la incògnita. Massa d'oxigen. Massa d'oxigen. Molt bé. Massa d'oxigen vol dir... Grams d'oxigen. Molt bé. El Dani avui, se mereix un supergomet. Després te'l donem. Muy bien, Dani. Molt bé. Però per arribar a grams d'oxigen necessitem passar per la proporció estequiomètrica, que és en grams o és en... Mols. En mols. Pues digueu-me. Mols d'actosó. Un mol d'actosó? Què diu aquí? Dos mols d'actosó. Seria un mol d'oxigen. No seria bé d'un mol d'oxigen, perquè un mol d'actosó o dos mols d'actosó són dos mols d'actosó. Sí. Venen, aunque diem seria així mal utilitzat, però ja ens entenem, venen de... Dos mols d'hidrogen, no, d'un mol d'oxigen. Per què posem oxigen ara? Doncs perquè és el que volem obtenir. Tachem, eliminem. Molt bé, ja sabem els mols d'oxigen que donaria gràcies a la proporció que ens dona la reacció química, l'equació química, però volem el resultat en mols d'oxigen? No, en grams. Volem en grams d'oxigen, per tant, apliquem un altre factor de conversió. Un mol, dos... I aquí? Sense grams. Digues?
mol de O2 són 16. Un mol de O2. Busquem la massa atòmica de l'oxigen, que és aproximadament 16. Un mol de O2 té dos àtoms d'oxigen, 16 més 16, 32 grams d'oxigen, oi? 32 grams d'oxigen. Què en podeu fer aquest càlcul, nois, mentrestant? Tacho, tacho, elimino, elimino, i efectivament tenim l'única unitat que s'ha salvat, grams d'oxigen, i l'operació és 10 per 1 per 1 per 32 dividit entre 18 per 2 per 1. 18 per 2. 10 per 32 és 320 i 18 per 2, 36. I això ens dona 8,9. Què? Quina és la unitat anàs? Però mira aquí que m'has de filmar. Si estaves pistant este tio, si és que... Però mira'm a mi. Xerrant, xerrant. Ai. Bueno, grams d'oxigen. La única unitat que ha quedat viva. Grams d'oxigen. I la requadrem. Bé, comentaris. Comentaris. Mireu, recordeu que en els factors de conversió sempre hem de col·locar el numerador i el denominador un número, una unitat i una substància. Quan me diguis. Molt bé. Petits errades que es cometen. Mira, no són greus, però millor no fer-les. Molts alumnes aquí tenen la mania o el costum de posar un igual. No és un igual, és un por de multiplicació, un punt. Perquè són factors. Factor és allò que multiplica, eh? Per tant, aquí sempre es posa un punt de multiplicació. S'ha d'eliminar, s'ha de tatxar? Sí. És obligatori suspendre l'examen? No. Però és un bon costum tatxar les unitats, el numerador i el denominador, a dalt i a baix, per comprovar que efectivament la única unitat que ens queda és la que ens demanava, massa d'oxigen, grams d'oxigen. Aquest és un bon costum, eh? I per últim, sempre donar el resultat amb les tres parts, número, unitat i substància, i requadrat. I una cosa important, té sentit físic aquest resultat? Té sentit físic? O s'hem passat o s'hem quedat curts? Clar que ho té! Mira, una cosa, Cesc i els altres. Cesc ha substituït la NAS perquè se m'ha omplert la memòria de l'iPhone. Mireu, se'n recordeu quants grams d'hidrogen havíem calculat que necessitaven? 1,1. 1,1. Escolta, si sumem 8,9 i 1,1 ens dona 10. 10 grams. Clar, òbviament, la llei de conservació de la massa, clar que té significat físic. Cesc, mira, 1,1 grams d'hidrogen més 8,9 grams d'oxigen, si reaccionen, desapareixen. Quants grams d'aigua s'hauran format? 1,1 més 8,9, doncs 10, clar que sí. En les reaccions químiques es conserva la massa. Ha d'haver els mateixos grams abans i després de que es produeixi la reacció química. Els mateixos grams de reactius que de productes formats. Doncs bé, ha estat una introducció als càlculs estequiomètrics. Espero no haver-me fet passat. I nois, estimats, s'ha entès més o menys això? Sí. Podem tancar el vídeo? Sí. Bueno, si voleu, li doneu el like o subscriviu. Però tant se'ns fa, perquè al final això ho fem per nosaltres, que som una colla d'amics. Dieu adéu, nois. Adéu. Abans de marxar, els gomets. Un al Dani que ha participat i ha contestat pràcticament a tot bé. Té, Dani, el teu gomet. I un altre a la NAS, que mai surt a les pel·lis perquè és l'operador de càmera. Un altre gomet a la NAS. I com no, un altre gomet al Cesc, que ha sortit a la NAS. Un, dos, tres, aquí tens, Cesc.